Doncs tornem a fer la petita salutació al treball, però aquesta vegada a la cadira. I recordem sempre aquestes pautes tan importants abans de començar un exercici, que és sentir la planta dels peus al terra, sentir les cuixes en contacte amb la cadira, els glutis també, l'esquena és recta. En aquest cas tampoc no ens cal que toqui el raspaller, perquè ens convé que tenir una mobilitat entre el que és la cadira i la taula. Doncs observem que tinguem l'esquena recta, que les espatlles estiguin relaxades, que tinguem la cara relaxada, les mandíbules molt important, que no estiguem apretant les mandíbules. I els ulls també relaxats. Doncs inspirarem i portarem els braços a la vertical, els aixecarem per davant i els portarem cap dalt, més amunt del cap. Traiem l'aire. Inspirem i ajuntem els palmells de la mà i creuem els dits. Exhalem. Inspirem i portem els braços, les mans a darrere el cap, a la banda del clatell, a la final del cap. Exhalem. Observem aquí que tinguem aquesta postura amb els colzes ben separats i a l'inspirar les mans empenten el cap i el cos. Tot el cos des de la cintura va cap a la taula. Avança. L'esquena està recta i avancem en direcció a la taula. Ens mantenim uns moments aquí, un parell de respiracions, i a la propera, tot inspirant, ens en anem una altra vegada a la vertical, ens apropem al raspaller de la cadira, tot deixant l'aire, i ens tornem a preparar per fer-ho una segona vegada. A l'inspirar, les mans apreten i porten el cap i tota l'esquena cap endavant. I el cap fa força per anar enrere, no es deixa. Fa una contraforça perquè no vol. És com si l'esquena i el cap no volguessin anar endavant. Però les mans ens hi porten. Sentim tot aquest estirament des de la cintura amunt i a l'inspirar tornem amunt i molt a poquet anem desfent la postura. Primer són els dits que es descreuen, després són els colzes que es van relaxant cap endavant, després són els braços que van baixant, reposem les mans sobre la taula i tanquem els ulls per observar què ha passat. Vam prendre contacte dels peus, a la terra, les mans, els glutis i anem obrint els ulls i ens preparem per treballar.